disculpeu les molèsties d'este pagonet. Com podeu veure, a banda de fer bocadillos de chorizo molt bons, que cada volta venen més xiquets, també arregla coseta de la llum. Vale. Anem a continuar. Sí, anem a votar la moció presenta al grup de Compromís. Vots a favor? Alguna intervenció més? O vots a favor? Vale, el punt... El punt 8è és l'aprovació, si és procedent, del programa d'aula compartida PAC. Sí. Bueno, és un programa que està fent-se des de l'Institut i des del Col·legi Santa Anna. El vam fer, el vam començar l'any passat, va tindre molt d'èxit. Són per als xiquets que potser estan donant la gana d'una classe, molt agradar directament. Entonces, va tenir un èxit molt gran. El va fer agricultura ecològica, turisme, el que és cuina i hostaleria. Enguany i continuem amb nosaltres i estem apoyant-ho. M'imagino que tots els ajuntaments també tenen l'apoyo d'ells, perquè l'última volta els mateixos alumnes que van fer una demostració i tots ens van quedar meravellats, perquè estan fent meravelles en qüestió de cuina, estan fent coses molt bé. Entonces, ja simplement pues, donar-los el nostre apoyo, per a continuar enguany també en la continuïtat. Simplement era comentar-ho això. Alguna intervenció? Vale, doncs pues, vots a favor? Bueno, doncs pues el punt 9 és donar compte de resolucions d'alcaldia. Ens pues van quedar en la 633 i ara seria la 634, que és una resolució d'aprovació de factures. La 635, bueno, me'n vaig a llegir-les, perquè si es comencen a numerar-les, una estimació d'una baixa d'una tassa de mercat, una altra baixa d'una tassa de mercat, una estimació d'una baixa de l'IBI urbana, una bonificació d'un vehicle, una contratació, una altra contratació, una aprovació d'un acte de baremació, una aprovació de la contratació, una resolució d'adhesió a la subvenció de tuberies, una resolució aprovant pago de factures, una resolució d'alcaldia aprovant pago de devolucions, una resolució d'alcaldia aprovant la contratació, una resolució d'alcaldia de la devolució d'una fiança en metàl·lic, una estimació de baixa de bombado, una modificació de crèdits, una resolució estimant una baixa d'import de vehicles de tracció mecànica, una resolució d'alcaldia aprovant pagos, una resolució d'alcaldia aprovant una contratació, un nomenament d'una comissió de valoració del Parc Safor, una resolució d'alcaldia aprovant l'acte de baremació, una altra resolució d'alcaldia aprovant la baremació del Parc Safor, una resolució d'alcaldia aprovant una contratació, resolució d'alcaldia aprovant servicis extraordinaris, resolució d'alcaldia aprovant servicis extraordinaris, una resolució d'alcaldia estimant un fraccionament, una resolució d'alcaldia aprovant una devolució, una resolució d'alcaldia aprovant servicis extraordinaris, una resolució d'alcaldia aprovant pago de factures. I després n'hi ha una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set... 14 resolució d'alcaldia aprovant fraccionaments. Resolució d'alcaldia aprovant la certificació número 4 de l'obra de reparació del camí de Majones. Una resolució d'alcaldia de la devolució de l'aval bancari de la reparació mejora de caminos partida Tancaes. Una resolució de l'alcaldia desestimant un recurs de reposició interposat per Bankia sobre el decret 465. Una altra desestimant el recurs de reposició d'import de vehicles de tracció mecànica de Bankia. Una altra desestimant el recurs de reposició de l'import de vehicles de tracció mecànica de Bankia. Una resolució d'alcaldia d'ajudes d'emergència al quart pago, resolució d'alcaldia de la baixa de l'IBI urbana 2018. Una resolució d'alcaldia estimant una devolució dels trimestres de l'import de vehicles de tracció mecànica, una resolució d'alcaldia estimant una devolució d'ingressos, una resolució d'alcaldia d'un requeriment d'una documentació justificativa, una resolució d'alcaldia sol·licitant la subvenció de l'IF 2018, que és la coberta de la fachada de revestiment del vestuari i piscina, una resolució d'alcaldia de transferències de crèdit, resolució d'alcaldia
de generació de crèdit per la subvenció de l'equipament de la biblioteca, resolució de l'alcaldia d'aprovar pagos, una resolució de l'alcaldia de concessió de llicència, una resolució de l'alcaldia d'aprovar pagos, resolució de l'alcaldia estimant la exenció de l'impost de vehicles de tracció mecànica. Una resolució de l'alcaldia d'alta de placa de vado, una bonificació de l'impost de vehicles de tracció mecànica, una estimació d'una baixa de l'impost de vehicles de tracció mecànica per la bonificació d'un vehicle històric, resolució de l'alcaldia aprovant la contratació del PAC Safor 2018, resolució de l'alcaldia aprovant pago de factures, una resolució de l'alcaldia aprovant una altra factura, una resolució de l'alcaldia estimant una alta liquidació de mercat, resolució de l'alcaldia aprovant les factures de Feni Energia, resolució de l'alcaldia aprovant la factura de pirotècnica Aitana, resolució de l'alcaldia nomenament d'auxiliar interino, resolució de l'alcaldia aprovant factura de subministre Ronda Sampaio, resolució de l'alcaldia aprovant la factura de Tenol S.A., resolució de l'alcaldia aprovant factures de Soltec, resolució de l'alcaldia aprovant unes salaris extraordinaris, resolució de l'alcaldia aprovant una factura, resolució de l'alcaldia d'adjudicació del contracte de servicis contra el mosquit de tigre, resolució de l'alcaldia sol·licitant la condemnació de l'IBI urbana al Col·legi Santana, resolució de l'alcaldia aprovant les línies fundamentals del pressupost del 2019, la formalització dels contractes de treball de programa de formació d'educació permanent d'adults, resolució de l'alcaldia aprovant hores extraordinàries, resolució de l'alcaldia aprovant un pago de factures, resolució de l'alcaldia aprovant pago de factures, assignant una, dos, tres pagos de factures, resolució de l'alcaldia estimant la baixa d'una liquidació urbana d'un error, resolució de l'alcaldia aprovant pago de factures, resolució de l'alcaldia una modificació de crèdits número 21, resolució de l'alcaldia aprovant factures de Feni Energia, resolució de l'alcaldia de factures d'electricitat moratal, resolució de l'alcaldia aprovant de pago de factures, una resolució de l'alcaldia, una modificació de crèdits número 22, resolució de l'alcaldia estimant un fraccionament. De fraccionament hi ha una, dos, tres, quatre, cinc, 14 més de fraccionament. Resolució de l'alcaldia aprovant servicis extraordinaris, resolució de l'alcaldia aprovant pago de factures, resolució de l'alcaldia sol·licitant la subvenció de l'EPA, resolució de l'alcaldia aprovant factures de Telesafor, resolució de l'alcaldia estimant un fraccionament i dos fraccionaments. Resolució de l'alcaldia aprovant factures de dos factures. Resolució de l'alcaldia estimant la devolució d'ingressos indegut. Resolució de l'alcaldia adjudicant el servici de col·laboració en la gestió tributària de l'empresa MCG. Resolució de l'alcaldia del projecte de construcció de la piscina municipal, segon fase i última, que és la subvenció del SOM 2018-2019. Resolució de l'alcaldia aprovant servicis extraordinaris, resolució de l'alcaldia aprovant servicis extraordinaris, resolució de l'alcaldia estimant una alta de liquidació de l'import de vehicles de tracció mecànica, resolució de l'alcaldia aprovant factures. Resolució de l'alcaldia estimant la devolució de l'impost de vehicles de tracció mecànica, resolució de l'alcaldia per la cessació de postos de treball de servicis de neteja, resolució de l'alcaldia s'assigna un lloc de treball temporal al PAC Safor, resolució de l'alcaldia s'assigna un lloc de treball com a operari de serveis públics. Resolució de l'alcaldia de sol·licitud de pròrroga del PEPOS 2017, que és la construcció del Parque Canino, fins al 30 de juny del 2019. Resolució de l'alcaldia aprova una factura a Aerotis Safor. Resolució de l'alcaldia aprova una altra factura d'Aerotis Safor. Resolució de l'alcaldia aprova el projecte d'obra de rehabilitació de la Casa de la Cultura, que és la subvenció de la Diputació de l'IPS 2017. Resolució de l'alcaldia estimant una baixa de residus d'urbana 2017 i 2018. Resolució de l'alcaldia estimant la baixa de liquidacions d'urbana. Resolució de l'alcaldia estimant baixa de residus. Resolució de l'alcaldia aprovant el contracte de manteniment del camp de futbol. Resolució de l'alcaldia estimant les baixes de liquidacions per canvi de titularitat. Resolució de l'alcaldia estimant una alta d'un vado, n'hi ha dos. Resolució de l'alcaldia aprovant el pago d'unes subvencions. Resolució de l'alcaldia aprovant les certificacions número 3 i número 4 de canalitzacions i de riu la Safor Cadesa de l'obra i va de gran manutenció. I resolució de l'alcaldia aprovant factures de Feni Energia i resolució de l'alcaldia aprovant pago de factures. Hasta les 773. El de Telesafor, quan puja? Eh? El de Telesafor? Quan puja, no tinc això. Sí, l'has nomenat. Sí, no. La de Telesafor o Pac Safor?
No, tele a fora. 950 o 1050. Ah, lo que puja. Sí, sí, 950 o 1050. Vale, el punt de Z de l'hora del dia és prec i preguntes. Bueno, a veure, un altre tema sobre el qual trobem que... Com ho passes? No, no ho digues. Un altre tema sobre el qual considerem que la població no està suficient informada i trobem que des de l'Ajuntament es podria fer alguna cosa és el tema del reciclatge, és a dir, el camió de... el camió que ve els dilluns i arreplega de manera selectiva determinats materials per al reciclatge. La qüestió està en que enguany ha vingut partit en dos el rebut del tema del reciclatge i, clar, encara que hem estat aportant, no sabem en quina mesura es reduís la nostra factura. Primera, que només ve els dilluns. Això és un tema. Clar, la localització no podem dir res, perquè dona igual que estigui en una punta o en l'altra, sempre hi haurà més poble que no podrà anar, o justament el dilluns. O sigui, pot ser que si hi hagueren més dies, doncs hi hauríem més possibilitats que la gent reciclara i que seleccionara els productes de manera més selectiva. La qüestió és que, primer que res, no sabem el valor de cada cosa, és a dir, que sembla ser que va per punts i, per tant, no sabem quin valor té un litre un litre d'oli, un quilo de piles, dos quilos de sabates o de roba, càpsules de cafè, és a dir, dic allò més habitual, el tema de les piles, de les perilles, etc. Això convindria que la gent sapiera quin valor podria tindre i també que, o sigui, una, que a ser possible vinguera més d'un dia. Segona, que sapiguem el valor de cada aportació, encara que últimament sí que reconec que la xica que està allí em diu avui has acumulat 80-90 punts, no? Però jo no sé això a què equival. A què equivalen diners després, que és el que ens interessa. És a dir, hi ha un màxim, és a dir, el màxim que es pot descomptar són 10, són 15 euros. 15 euros. 12 euros. 15 euros. O sigui, el que jo tinc entès, però és això, el que jo tinc entès. És a dir, no hi ha una informació fidedigna i una informació a l'abast de totes les persones. I després nosaltres també tenim un punt net en el poble. Perquè en aquest punt net no es posa també una bàscula i es comptabilitza, igual que es comptabilitza quan ve el camió de la Diputació, tot aquell material que normalment aportem o que podem aportar. Respecte al camió del reciclatge, com sabeu, això és una mesura que ha fet el CON, el Consorci de Residus, i sé que van restant-se o van acumulant punts i després una traducció en rebaixa de diners en el rebut. Però és més una mesura d'ensenyament a la gent o d'educació, per una banda, que té el reforç positiu de tindre una disminució en el rebut del reciclatge. I també la segona funció que té el camió, com ho van explicar en el CORE, és el tema de que hi ha moltes coses, alguns objectes que són de difícil reciclatge, com poden ser perilles, on tenen les perilles, on tenen els tubos fluorescents, etc. Entonces, allà sí que es poden posar tota aquesta sèrie de coses. De totes formes, ens mirarem l'ordenança que regularà aquest servici en el CORE i ja us diré, o podríem fer una campanyeta, o un tríptic, o un díptic, explicant a la gent millor les coses. Aquest tríptic se m'ha pujat algun altre perquè m'hi van enviar i es van publicar algunes, a part de la informació que venien, però que després un poc més abans també m'han publicat alguna cosa. Jo no sé si la pàgina web
Ho oblidat, jo és que no me'n recordo. Sí, sí que vam donar. Sí que va publicar i de, quan vas començar, de fet, va haver una jornada. Sí, també va vindre un dia, va vindre sí. També un... I van vindre dues persones. Sí, que va fer en l'auditori. En l'auditori no. No, en la Casa de la Cultura. Però en la Casa de Cultura i en el passeig. Van vindre la Setmana Cultural. La Setmana Cultural van vindre, inclús, portaven una roda, molt ben explicat, que, perquè hi ha moltíssimes coses que no sabem on tirar-la, perquè per exemple el paper brut, d'una servilleta que tu estàs torcant, d'oli o el que sigui, tenim com a costum tirar el paper, perquè el paper, si no es teu tirar el paper, es tira la basura. Hi ha molts detalls d'estos que en la rodeta esta exactament m'ho explicava. Hi ha molt bé, i va estar en el passeig, va tindre molta acceptació perquè va lliure moltíssima gent. A lo que és la xarxa no va anar ningú, perquè era un dia de mercat i no sé si va anar un parell de persones. Però el que és aquí, en el que és el carrer, van haver per la seva acceptació perquè feien l'explicació molt ben explicada de tot, de lo que, tot el que es podia tirar. Però el que tinc entès, el que més de teoria puntua i després que s'aplica el recurs són les pigles, l'oli, sí. Tot coses que contaminen més. Que paper i plàstic, allò no, es que paper i plàstic, no com he portat. Ja van dir que no volien arreglar-lo, eh? Trobo que l'última volta... Ah, ja que va ser mai anar. No, ja no la repliquen, ja van dir que això no comptava. És que n'hi ha massa contenedors de plàstic. Va dir que això ja no comptaven, que directament ho havien comptat en una certa fetxa i a partir d'aquesta fetxa ja no anaven a comptar res. Sí, prou de temps, ara ja no. Jo vaig preguntar també, perquè clar, jo recicle tot i el portar les bolses de plàstic ocupa molt en el cotxe perquè a mi com poc més. I la xica d'allí em va dir, mira, les bolses d'això de plàstic i tal, tirau en el contenedor. Però el que compta, no sé quanta estona ja em va dir de bolsos de plàstic del dia a dia i petabrics i tal, per no sé quants quilos de tapons. Em va dir, si portes els tapons, puntua més, o sigui, el pe, dos quilos de tapons, no sé quilos, equivalen a no sé quantes tonelles del plàstic aquest que pugueu portar, que ocupa i així no. Sabates, em va dir, roba, totes les altres coses puntuen molt més que el del dia a dia de paper, sí. Plàstic, sí. No es va fer. Quan deixa, no ho sé, com va dir, no els cal fer al cap perquè... Això, si tens el contenedor davant de casa, tira-ho. És que el del camió és això, és d'una missió educadora de reforç positiu, perquè lleven diners del rebut del reciclatge, però sobretot també per a aquells productes que són més complicats de reciclar. Vale? De totes formes, també comentar-vos que hem posat també contenedors en la llacuna, vale? Des de principi d'estiu o més o menys de paper i de plàstic, ha estat molt bé. I tant en la llacuna, aquest estiu s'ha reciclat moltíssim, perquè jo he hagut d'avisar personalment jo perquè estava estiuant allí, no per altra cosa. Vull dir, jo tocava prova a l'EMA perquè vinguessin a emportar-se el plàstic i el paper, i de fet, també si en el poble venen a emportar-se el plàstic i el paper, perquè són el primer en els dilluns ja són els rimatsos, no? Els rimatsos. I ja n'hi ha voltes que quan venen a emportar-se el plàstic o el paper està completament ple i, o sigui, que prompte, o sigui que és bo que la gent vagi acostumant-se a reciclar i que va augmentar a poc a poc. O sigui, el que n'hi ha que demanar és que vingui un altre dia, si no és l'Emma, a cuidar sí. Els contenidors. Sí, n'hi ha que veure com ho fem, clar, per poder augmentar la recollida. Vale? O sigui, que està fent-se perquè pugui reciclar cada volta més. L'empresa està que més dimarts a repetir altres coses a casa, també puja el tipus, no? No ho sé. En la reunió que vam tindre amb els veïns de la llacuna, segur que hi ha una associació de veïns de la llacuna, que normalment sempre venen 80 o 90 persones a les reunions, que les fem una volta, les fa l'associació de veïns, ahir ho vaig dir també que si hi hagués algun problema de gent que té o molt de trasto per tirar, o inclús molta borrumbària de pinotxa o de algo que siga difícil de reciclar o de transportar, doncs que simplement que es poden anar en contacte a l'Ajuntament, però si computem una volta a la setmana també a replegar els trastos que la gent tira en els contenedors, doncs també de pas podríem baixar totes les coses també al poble. O sigui, la gent ho vaig dir allà que si a algú li feia falta, doncs, a portar un viatge, doncs... Que no tenen contenedors, ho tenen en qualsevol lloc.
propi. Ja, ja. És absurd que tens una empresa que va a casa gratis. Sí, però no només agarra tres coses. Igual que no coincidís en el dia. Bueno, és que és... Però que anar-te'n a l'horto, tirar a treballar un banc gran, un banc gran, o pot d'una empresa. Més preguntes? Sí. Bueno, un altre tema que un poc ha eixit és el tema de la... el tema de la... de les actituds incíviques que deterioren el mobiliari urbà, o inclús el propi deteriorament del mobiliari urbà, perquè a la fi està enmig del carrer, patix les tempestats del sol, de la pluja i de qualsevol barbaritat que puga fer algunes persones. La qüestió està en que hauria hi haver una línia directa per part dels veïns que vulguin fer saber a l'Ajuntament, perquè potser l'Ajuntament no té ulls en tots els carrers i en tots els llocs i en tots els racons, però sí que clama al cel. Per exemple, així el tema del Minisó, el deteriorament que hi ha allí, i hi ha unes brigades municipals que es dediquen a granar, però trobem que potser faria falta, igual que en el seu moment li vaig comentar també, que en el tema de les plantes també hauria d'haver unes persones encarregades del manteniment, de la cura i de la restauració del tema agrícola, del tema de plantes i dels baseteros. També es tractaria de la qüestió del manteniment del mobiliari urbà. És a dir, ja no em referís no només a allò que està trencat o a allò que hauria de reparar-se, sinó inclús als... jo no sé quants anys fa que, per exemple, els sillons que n'hi ha pel carrer, els bancs que n'hi ha pel carrer, se'ls ha pegat una mà de pintura o una mà de lo que siga, perquè aguanten la pluja i aguanten el sol, perquè estan molt deteriorats, molts bancs. A part que estan alguns un poc trencats o el que siga, ja no parlem de zones que ja són més marginals, com per exemple, pot ser el Minisó, però que fa falta una mà per part de l'Ajuntament. Va, en quant a lo que es deteriora el temps, òbviament, es deteriora el temps. Lo que sí que n'hi ha és molt de gamberrisme i al poble li costa moltíssims diners a l'any aixecar gamberrisme. O sigui, estan trencant-se moltíssimes coses i al final optes ja, doncs no sé, si es trenca, doncs mira, doncs ja m'hi apunto, perquè és que no pots estar canviant una papelera quan la trenquen cada dos mesos. En els maceteros passa exactament el mateix. Vam reposar per almenys 50 o 60 maceteros en plantes noves. La gent que no vol un macetero davant de sa casa agarra lejía, ho tira, crema la planta i ja està. Què passa ahir? Altra volta. A la tercera volta ja o plantem a un policia perquè vega qui és el que tira la lejía, o es lleva la planta o es lleva el macetero. És que no n'hi ha més. Vull dir, és que no es pot fer. O si teniu alguna idea de dir com podem... Però clar, n'hi ha gent que sí que cuida el macetero i que posa plantes d'ell i tot això, que estan molt boniques, a més, es veuen com a molt propi... Però n'hi ha gent que no té educació o volen que li lleven i en vez de dir lleveu-me-lo, doncs no, agarren-te la lejía i ja està. Perquè a més és mort no la planta que has plantat, sinó es veuen que és mort la planta que has plantat més tota la brossa que n'hi ha al costat que havia així. Entonces, això està aquí a passar. I n'hi ha moltíssims, i es canvien moltíssimes coses. O sigui, si volen veure factures de canvi de mobiliari, doncs no n'hi ha. Però clar, dona el que dona i el temps tarda el que dona i intentes... Però clar, hi ha èpoques de l'any que no pots quasi afrontar-ho tot. Per exemple, ara està el tema del césped. A mi m'agradaria que es ficàveu els veïns en el césped, es talla avui i en tres dies ha crescut el que es talla. Però clar, és que quan pegues la volta al poble de tallar tot el césped que tocava, el primer puesto que està així. O sigui, és que és bàrbaro. És bàrbaro, és que n'hi ha moltíssims metres quadrats de césped i és un faenor. I igual que els maceteros, doncs quan hi ha els maceteros, fan falta dos homes, dos dies, un camió, per regar els 400 maceteros en estiu.
Entonces, per això, per exemple, vaig fer la prova en l'entrant de la cooperativa, que em vaig dir que sí, anava clar. Per què? Pues, llevar la brossa, posar malla d'esta tela antibrossa i simplement posar grava per damunt blanqueta, però que no es paga, tindre que tindre de manteniment. Perquè és que és brutal el manteniment que fa falta per tanta cosa. O sigui, el tema ja del manteniment de l'inusòria que també està en joc la secreta de xiquet, perquè m'han de veure que els tornillos que estan a l'aire ja, també hi ha un banc que està, el recolzament que està trencat i hi ha un ferro que té l'aire, que això mira si es pot arreglar en seguida, perquè ja, abans que es falla ningú mal. És que si això es fa en el dia a dia, pensem que no tindria per què i haver aquest deteriorament i després, si la gent coneix unes normes de convivència i que existeixen unes ordenances en les quals es penalitza tota actitud incívica, és quan trobem que sí que es podria funcionar. El que passa és que el que cal és també un poc posar-se les piles i dir, bueno, doncs anem a fer-ho bé, i anem a endreçar un poc el camí, o sigui, començant pel personal del servici de l'Ajuntament. Que es dediqui amb ganes i amb il·lusió a fer les coses. El Midissó, el diumenge, pel matí. Pare, mare, xiquet menudet. L'altre fill, de si matrimoni, el tres xiquets més dalt de la de la caseta de les seves bates, allí votant. Me n'anava a agarrar el cotxe, es vaig voler i vaig dir, xer, baixem d'ahir que es fareu mal. Els pares, vaig dir al cap com si no res. Què fem ahir? Dóna-me una solució. Tornem a posar un policia a part de les conductes incíviques. És que al final és un problema d'educació. És que és un problema d'educació. Acaba sent de sort que el van tirar la cara. A mi m'han plantat cara. Però això passa més d'un moment. Si els pares no estan responsables dels seus fills... És que, clar, és que és un problema generalitzat de falta d'educació. Vull dir, doncs, que sí, que està bé, que si les apreten el sentit, ja dic que falla com millor, o Vicent o Juanjo, que intenteu que els treballadors treballin millor, clar que sí, això no hi ha problema. I està bé que també mos ho digueu, perquè així no doncs, podem. Però fa falta que la gent tingui educació i dos, que també doncs, la gent sap que pot fer qualsevol instància per a dir que arreglen alguna cosa o que facin alguna cosa. Normalment, si és per escrit, sempre agarrem i es fa. Aquesta setmana passada m'ho vam dir dos o tres coses que n'hi havia en el poble, i vam estar dos o tres dies en un camionet apanyant clots d'asfalt per tot el poble. Vull dir, doncs, que si la gent ens ho diu, sí que normalment es fa cas, salvo error o omissió. Sí, però torno a insistir en que a vegades falta una comunicació directa o sí, directa entre la ciutadania i l'Ajuntament. En aquest sentit, pot ser que algun responsable o algú o algun, no sé si una persona física o un departament o un grup de gent hauria de poder recollir, és a dir, hi hauria primer que res hauria d'anar a peu i anar veient totes les deficiències, tot allò que està mal en el poble, anar prenent nota i anar arreglant-ho de manera contínua. Vale? Això per un costat. Però després també, efectivament, com que no tenim ulls per a tots, doncs pot ser la ciutadania, algú pugui dir, o sigui, n'hi hauria que habilitar el fet de que una persona particular poguera, a través de WhatsApp, a través de Facebook, a través de lo que hi ha avui en dia, ja no només personant-se en l'Ajuntament, a través d'una instància, el dir, bueno, en tal carrer, o sigui, les baldoses de la vorera estan alçades. I la gent tropeça
sí que funciona. Sí, el sistema de WhatsApp de l'Ajuntament, quan s'envia alguna deficiència, enseguida ens ho fan saber. A veure, jo personalment he enviat, ara no, ja fa un temps, vaig enviar dos missatges a la policia local per el tema d'un espill. L'espill no s'ha tocat. Jo parlo del WhatsApp de l'Ajuntament, no de la policia local. Si li ho passa a la policia local i la policia local no s'ho passa, no s'ho passa. S'imagina que la policia local no anirà a tocar el espill, però sí que haurà de comunicar als que estiguin encarregats dels espills, de la instal·lació, del manteniment, el recol·locar-los bé perquè quan tu eixes en el cotxe, en els cantons en què hi ha espills, puc veure que tinguin bona visibilitat. I clar, ja ho he fet dues voltes, ja no fa falta que jo ho faci més, perquè... A lo millor és més fàcil dir ara sí, quin espill és, o el que siga, o simplement, si vens per l'Ajuntament, doncs podem dir-ho i ja està. Nosaltres tenim l'avantatge que som regidors i que podem fer-ho aplegat, inclús la gent es veu pel carrer i ens diu això, allò, però trobem que no és la manera normal i correcta de funcionar. Jo sempre la gent del poble reunió em diu, mira, és que allà, en això, el primer que dic és, o envia una foto per allò poder-ho saber, localitzar, o fer un escrit a l'Ajuntament que aplega la persona adequada. A més, sempre intenta que facin l'escrit. Perquè, clar, si volen que lleven això, o volen que lleven l'altre, i m'ho diuen a mi per al carrer, doncs jo soc una persona molt bona que estic treballant i que potser me l'ha de fer poca feina i després no és la meva feina i a saber. Jo si me'n recordo o no me'n recordo, no me'n recordo quan la torna a morir al cap de dos mesos. I això cosa no m'afecta. Llavors jo sempre dic que el que millor va és fer el registre entre l'Ajuntament, perquè si va fer va la persona que li toca. O sigui un treballador, o sigui l'alcalde, o sigui algun regidor, normalment sempre prega la persona que li toca. La gent vol comoditat i diguem que ho has de facilitar també un joc a la web, perquè el Facebook el poses i no és, no es veu. Ara també sí que ho veurà, però el Facebook el posat ahir no es veu el que he posat. Crec que passa tot el que he posat. No? Sí. Dos cosetes. Entre l'àrea del 6 de juny, quan vam preguntar per l'ús que anava a destinar-se al camp de futbol, va dir que l'anticamp de futbol. Vam dir que tot el camp de futbol no era la família extraordinària, que anàveu a mirar-ho i estudiar quina part del futbol. Ja ho vist, sabeu quina part és de l'Ajuntament i quina és de la família? Sí, ja ho sabem. Al final resulta que hi ha una part que és de l'Ajuntament i l'altra que és de l'Estat. En realitat, la persona que va cedir el camp de futbol no el va cedir a l'Ajuntament, el va cedir a una fundació. A Falange. Sí, sí, sí. I quan... I després la transició tot va anar a l'Estat. I l'Ajuntament del poble va sol·licitar el poder donar l'ús a aquest terreno i se li va concedir l'ús a l'Ajuntament sempre que ahir hi hagués activitats esportives. És a dir, es va concedir l'ús per a un poliesportiu, no era per a un camp de futbol, com la gent dia. En aquell moment es volia fer un camp de futbol, però es va concedir a l'Ajuntament per a ús esportiu. Per tant, mentre se li doni ús esportiu, continua tinguent l'Ajuntament per fer responsable d'aquestes instal·lacions. I clar, nosaltres ens vam informar per això, per si allí es feia alguna altra cosa diferent del futbol i es podia quedar la concessió d'aquest terreny, però en realitat no hi ha ningú problema. Mentre es doni un ús de poliesportiu municipal, considerem que l'Ajuntament continua fent càrrec d'aquestes terrenys. També en el mateix plenari, quan va ser el que es posa l'alcalde, vas dir, hi ha dues coses que són mea culpa. Una era la deixa del parc de la Guàrdia i l'altra era les baranes del barranc de l'anticamp de futbol. Sí. Això que no pot fer res o... Sí, la primera cosa està feta. Sí, això va ser també. Vale? I la segona estàs començant. Ja està fent-se. Ja està fent-se. Una pregunta, senyor alcalde. Digue-m'ho. Ens hem enterat que hi ha alguna denúncia que s'han gastat diners públics per a arreglar alguna caseta en la reprimana i voldríem que ens explicara què és això.
Sí, és que pareix ser que m'han denunciat perquè ara, entre les meves múltiples activitats, a banda de fer bocadillos de chorizos i alçar botones de la llum, també em dedico a... Ara soc constructor i faig reformes i obres per tots els puestos. Però clar, per guanyar més diners ho faig amb diners de l'Ajuntament. Vale? Vale. Això és el que denuncien. Denuncien que... Sí, sí, ara, ara te ho explico. Denuncien que jo estic malversant diners públics, en concret que denuncia són les dues senyores que parlaven de tanta dignitat o de la indignitat, pues, fan una denúncia falsa davant de la Guàrdia Civil, vale? Dient que jo estic malversant diners públics. Vale? Així tinc... Bueno, i demanen el secret del sumari. No us ho compte, secret del sumari. Seria per l'altre més important, no? Com aquí jo... Òbviament, vaig anar al juzgat perquè no estic imputant ni res, estan investigant-ho. Vale? I sense ningú problema el jutge em va donar fotocòpia de tot. Vull dir que no n'hi ha de secret del sumari, res. Vale. Quin és el... Així tenim tot l'expedient que vaig treure del juzgat, que me van donar. Pareix ser que el senyor, en concret, bueno, el Juan Salvador Fernando Sigalat, que li diuen Piti, vale, és el que en hores de faena pues, es comença a fer fotos i a escarbar papers i a gravar a treballadors mateixa, vale, i se'n va, en vez de venir a parlar amb mi, per dir-me això que era, pues clar, on se'n